Crec que sí, podem començar ja. Bona tarda, jo sóc la Berta, de la XAMEC, la xarxa agroecològica de menjadors escolars de Catalunya, i també us presento la meva companya, la Núria Bernat, de Justícia Alimentària. Avui us presentarem la maleta agroecològica, que és un catàleg de tallers i sortides que hem estat preparant en els últims mesos. I ho fem en el marc també de la Setmana Bio, que és una setmana que té per objectiu donar a conèixer i posar en valor l'agricultura i l'alimentació ecològiques. Primer de tot, presentaré breument què és la XAMEC i què fem des de la nostra entitat. La Núria ens explicarà d'on sorgeix la idea de la maleta agroecològica i què té de diferent o per què és nova, o per què és nou un catàleg d'aquest tipus. I jo després us faré també 4 pinzellades de com utilitzar-lo, que ja veureu que és un catàleg molt senzill i que s'ha pensat per ser utilitzat d'una forma pràctica i ràpida, que sigui eficient. Començo explicant-vos, com us deia, què és la XAMEC, que és la xarxa agroecològica de menjadors escolars de Catalunya. És una associació que neix fa uns 3 anys, es formalitza l'any passat i té per objectiu donar a conèixer i consolidar un model de menjadors escolars agroecològic. Què vol dir quan diem agroecològic? Doncs que posa en valor una alimentació que sigui saludable, que sigui sostenible i que sigui justa, a través d'aliments que siguin produïts de forma ecològica, que siguin també locals, principalment produïts a Catalunya o el més proximitat, el més a prop que sigui possible, i també una alimentació de proximitat que tingui cura de la relació amb la pagesia i que busqui un tracte just amb aquesta, perquè pugui haver-hi pagesia en el nostre territori i segueixi havent-hi un món rural viu. Des de la XAMEC hem estat realitzant aquest curs, un projecte que es diu Menjadors escolars, eduquem en sobirania alimentària a les escoles, i dins d'aquest projecte hem estat realitzant diferents activitats. Una d'elles és la que us presentem ara, la maleta agroecològica. I com us deia abans, és un catàleg d'activitats, sobretot tallers en aula i sortides que poden realitzar les escoles de l'àrea de Barcelona i tant en el seu entorn, en el cas de les sortides, com que vinguin a fer els tallers a l'aula. Ara la Núria, ja et dono pas, Núria, si vols explicar d'on sorgeix aquesta iniciativa i quina necessitat vol cobrir d'alguna manera i a quin públic va destinat. Hola, doncs la idea de la maleta sorgeix precisament d'una necessitat per part dels docents, per part dels mestres i les mestres, que per poder treballar certs temes amb els seus alumnes i les seves alumnes els cal, ja no parlem de materials que puguin fer servir a dins de l'aula, sinó estem parlant de recursos de tot tipus. El fet de viure de prop, en una experiència directa, què significa això de l'agroecologia. I, per tant, tots els aspectes que comentava la Berta, tot el tema estem parlant d'una alimentació saludable, d'una alimentació saludable però també justa, i per tant calia donar idees i donar el més fàcil i proper possible perquè això es pugui viure a dins l'aula. La maleta que planteja, com dic, no és una maleta normal i corrent. La diferència amb les altres maletes pedagògiques que podeu trobar és principalment el fet que és una maleta on, ara després la Berta ho explicarà, es donen idees per una banda, espais que es poden anar a visitar, experiències que es poden visitar amb els alumnes in situ, i viure de prop l'experiència del que són projectes relacionats amb el tema agroecològic. I per una altra, també es fan propostes de persones professionals que poden visitar les escoles i poden directament a l'escola fer algun tipus de taller o de
de formació, diguéssim, no? Però sortint-nos de que el docent sigui la persona que expliqui o desenvolupi aquell material o aquell recurs. O sigui, fuig d'això, que és el més habitual en una maleta pedagògica, que ens trobem un seguit de materials o recursos que es poden fer servir a l'aula, però que els ha d'implementar el propi docent, i el que plantegem són precisament propostes, experiències, perquè entrant dins del tipus d'educació que s'està promovent actualment, que és el vivencial, que els alumnes puguin viure de prop l'experiència, ja sigui perquè estan visitant un lloc o perquè han rebut la visita en el centre d'una persona o persones que treballen dins de l'àmbit. Si vols, ara anem a veure la maleta i ens vas explicant com fer-la servir. Perfecte. Doncs ara podreu veure el catàleg tal com us el presentem. Això és la portada. Com us dèiem, recull diferents activitats i tallers, diferents activitats que són tallers i sortides que s'ofereixen en l'àrea de Barcelona per a aquest curs 2020-2021. Quan l'obriu, veureu que té un format molt simple i una edició també molt simple, perquè, com dèiem, el que buscàvem és posar les coses fàcils, fer que hi hagi una informació mostrada de manera molt pràctica perquè sigui útil i senzill d'utilitzar. Per tant, com funciona? Hem dividit les diferents activitats segons categories. Podem trobar algunes categories que són d'alguns temes més específics relacionats amb l'alimentació o amb l'agricultura, com per exemple el món de les plantes, que aquí podrem trobar activitats o sortides que tenen a veure amb plantes comestibles, amb plantes medicinals, com deia, alguns aspectes més concrets. També podrem trobar altres tallers i sortides que estan relacionats amb la pesca o amb l'entorn marí. En tenim d'altres d'aquestes també que són bastant d'un tema concret, que són les que els hem dit Aprenem sobre l'hort, que podrem trobar tant tallers d'activitats que parlen sobre algunes tècniques hortícoles, també relacionades amb els insectes i la fauna acompanyant de l'hort, com les abelles o altres tipus d'insectes, el compostatge, entre d'altres. Tenim una altra categoria que és la Reflexionem i Actuem, que són activitats que van pensades més en plantejar quin tipus de model alimentari té sentit i sobretot en la línia de la sobirania alimentària i de l'agroecologia. I després tenim una altra categoria que és la Anem a Pagès, que aquesta el que hem recollit són les diferents sortides i visites que es poden fer a finques agrícoles. Quan mireu el catàleg podreu veure que en les altres categories a vegades també apareixen sortides. Això és perquè aquella sortida potser tenia a veure, està més relacionada amb aquell tema concret d'aquella categoria que no amb una sortida genèrica que podria ser si tenim ganes de conèixer amb els nostres alumnes una granja de vaques o volem veure com es funciona una finca hortícola, doncs això ho trobarem en aquesta categoria d'Anem a Pagès. També té la característica que en aquest cas es poden trobar finques agrícoles que són professionals, és a dir, molts cops els tallers que s'ofereixen, les activitats que s'ofereixen, les ofereixen entitats que treballen en el tema de l'educació o educació ambiental. I en el cas de les sortides d'Anem a Pagès podreu trobar algunes activitats que són ofertes directament per aquells productors i productores que ja estan duent a terme aquella activitat agrària, que també, òbviament, hi donen té un contingut educatiu i està pensada per ser feta en escoles, però que té aquesta característica en particular. I dins d'aquestes categories principals podrem trobar en cada una d'elles un índex. I en aquest índex trobarem la informació més bàsica de cada una de les activitats i després, des de l'índex, es pot clicar sobre les activitats i anar a les fitxes de cada una de les activitats.
hem creat una llegenda d'icones que ens ajuden a les fitxes a poder posar alguna de les informacions que hem considerat rellevant, que pot ser, com dèiem abans, doncs, que pot ser molt pràctica. No? Perquè a part de buscar, quan es busca una activitat, a part de voler trobar una activitat relacionada amb el tema que es vol treballar a l'aula, hi ha altres requeriments més tècnics que també són importants. La durada de les sessions, el nombre màxim d'alumnes que poden haver-hi, el preu, i en el cas de sortides també hi trobarem si és accessible amb transport públic o si té pròxima una àrea de pícnic. Que sabem que tot això a vegades poden ser condicionants perquè es pugui arribar a realitzar aquella sortida o aquell taller. En el cas que sembli interessant, ja veureu que no hi ha una descripció molt llarga de l'activitat. De fet, hi ha el títol i poca informació més relacionada amb el contingut de l'activitat. Això és perquè, com dèiem abans, està pensat per ser un catàleg que a partir d'aquestes informacions més pràctiques i de les informacions bàsiques es seleccioni l'activitat o les activitats que poden ser d'interès i aleshores ja podeu consultar la informació més detallada posant-vos directament en contacte amb l'entitat que l'ofereix, a través del seu telèfon, que també us el proporcionem, o del web, que també el trobareu en les fitxes. Llavors, tornem a l'inici. Com us deia abans, aquí hi ha les diferents categories. Posem que el que ens interessa ara és treballar el tema de la pesca. Podríem anar a la categoria del mar, els seus habitants i les persones, que com bé diu el seu nom, les activitats que hi apareixen estan relacionades amb el mar i la pesca. Aquí anem a l'índex d'aquesta categoria. En aquest cas tenim 5 activitats. Aquesta és la categoria en què hi ha menys activitats. Si veiéssim l'índex, per exemple, de la categoria anterior a aquesta, que és la d'Aprenem sobre l'hort, doncs tenim bastantes més activitats que ocupen 2 diapositives senceres. Si tornem ara a la del mar, perquè és el tema que ens interessava, diem, doncs mira, jo tinc un grup de quart de primària. En aquest cas, s'ofereixen 4 activitats, que són les 4 últimes. La primera de totes no hi arribaria, perquè s'ofereix de P3 a segona. Aquí ens indica, com podeu veure, les diferents edats per les quals s'ofereixen les diferents activitats. Trobem el nom del taller o de la sortida, qui l'ofereix, l'entitat que l'ofereix, que en aquest cas és del Peix al Plat, i a on. Aquí tenim tallers a l'aula i després també tenim, com us deia abans, que algunes sortides, quan són de temes molt específics, també apareixen dins de la pròpia categoria més específica, i aquí, com que estem parlant de pesca, doncs ens apareixen sortides a una visita guiada a la Confraria de Pescadors de Barcelona, per exemple. I també ens apareix una altra activitat que inclou una sortida, que és un miniprojecte científic sobre les escombraries marines. Doncs posem que a nosaltres el que ens interessa és la visita guiada a la Confraria de Pescadors. Cliquem al damunt de l'activitat i ens portarà directament a la fitxa. Per poder fer la informació més visual, hem posat diverses fitxes en una mateixa diapositiva, de manera que també ens permet poder comparar entre unes i altres. En aquest cas, la que ens interessava, com dèiem, és la visita guiada a la confraria i la tenim a dalt, en segona posició. I aquí ja teniu la informació que pertoca, doncs, si dura 2 hores, un grup entre 25 i 50 persones, un preu de 8 euros a alumne, sabem que té transport públic a prop, ens surt la icona del transport públic, i que té una àrea de pícnic també a prop. En cas que ens interessi, aquí ja teniu el contacte per posar-vos en contacte amb l'entitat que ho ofereix i poder fer la reserva o ampliar la informació que faci falta. Llavors, aquest seria el funcionament principalment de totes les, per buscar qualsevol tipus d'activitat. Si volem tornar a l'índex, doncs cliquem a dalt de tot i ens hi torna a portar. Si volem una altra categoria, doncs anem a buscar una altra dels... Tornem a mirar les diferents categories que hi havia i mirem a veure dins de quina encaixaria. Si volem una activitat més de reflexió sobre el sistema alimentari, doncs ens anem a la categoria que pertoca i busquem l'altra activitat. També pensem que és un sistema pràctic que ens permet anar comparant les diferents activitats i veure al final quina encaixa més amb el que estem buscant. Per últim, després de tot el recull de sortides i tallers a l'aula, també hem incorporat una última diapositiva de totes, ara va ser el final de tot, de la maleta,
que són alguns recursos extras més pel professorat. Ja existeixen diferents iniciatives que el que han fet és recopilar informació de diferents activitats que pot fer el propi docent a l'aula, que les pot incorporar, i aquí doncs, en tenim dues, que la Núria ens fa una breu explicació també de per què hem incorporat aquestes dues en aquest catàleg, i aquí acabarà ja l'explicació pràcticament de la maleta. Núria? Sí. Vols explicar el projecte d'alimentació? Sí, perfecte. Sí. Doncs, a veure, com veieu, ja us deia abans, no?, que la maleta tenia com a novetat el fet de que fa propostes al voltant d'experiències vives, no? Ja sigui perquè pots anar a visitar-les, ja sigui perquè pot venir aquella persona a l'aula a explicar-ho als infants. Però, per una altra banda, als infants o als joves, depenent de les edats. Però, per una altra banda, sí que hem pensat que era interessant, ja que fèiem aquest material, adjuntar alguns espais on podeu trobar recursos que es puguin fer servir a l'aula sense la necessitat de que vingui una persona experta o sense la necessitat de desplaçar-se, sobretot per al moment que estem vivint actualment, que potser ho complica, no? Un d'ells és un web que es diu alimentacion.net, on podreu trobar tot tipus de recursos. Aquest web, per exemple, és el producte de més de 10 anys de treball amb centres d'educació primària i amb centres d'educació secundària d'instituts de diferents parts de l'estat espanyol, i s'han fet recursos de molt tipus. Aleshores, només us ensenyarem, ja us entretindreu a mirar el web, només us ensenyarem com buscar el selectiu dels recursos. Justament a la pàgina d'inici, com veieu, aquí apareixen, d'entrada podeu seleccionar per l'idioma, podeu seleccionar per a qui va adreçat, depenent del curs amb el que es vulgui treballar, inclús dins de quina matèria, de quina assignatura, diríem, es pot treballar aquest recurs i quin tipus de recurs és. O sigui, aquí teniu de tot. Teniu des de guies didàctiques a teniu unitats didàctiques, vull dir, teniu audiovisuals, vídeos. Si voleu muntar un esdeveniment, us orienta amb experiències que s'han fet anteriorment, experiències que s'han dut a terme i s'han desenvolupat en diferents centres i que han funcionat molt bé per treballar tot el tema de sobirania alimentària i transversalitzar-lo dins del currículum de l'escola. I, per una altra banda, aquí, a part de tots aquests materials, aquest web que té un valor afegit també és que si torneu a la pàgina d'inici veureu que a la part de dalt de tot podeu veure participants, qui forma part de quins centres, perquè això es tractava de fer una xarxa d'escoles i de centres de tot l'estat espanyol. De moment, aquests són els centres que estan enxarxats, diguéssim, però està obert a que es puguin sumar més centres. Si vosaltres esteu en un centre en el que heu desenvolupat algun tipus d'activitat que l'heu dissenyat vosaltres, doncs podeu també inscriure-us en aquest web i penjar després dins dels recursos, un cop inscrits, compartir el vostre recurs. Vull dir que també té aquesta banda d'interacció entre tots els membres de la xarxa. I, per altra banda, si tornem ja a la pàgina de la guia didàctica on us posàvem a dues opcions, una era aquesta d'alimentació, alimentacion.net, i l'altra és aquest web que també ha recollit tota una sèrie de propostes, Alimentar el Cambio, on podeu trobar tot un conjunt també de propostes, de materials didàctics. Això està pensat sobretot per, en aquest cas,
Per centres i escoles, els materials que trobareu majoritàriament són en castellà perquè estan pensats per treballar, s'ha fet per treballar amb escoles de Madrid. Però ens sembla molt interessant perquè han compartit recursos i materials didàctics de diverses entitats i de tot arreu. Aquí podeu trobar el que esteu veient ara, els materials didàctics, però també han pensat en altres recursos que poden ser pràctics a l'hora de treballar dins de l'aula. Ja us dic que tot això són propostes perquè les desenvolupeu directament dins l'aula vosaltres mateixos, no perquè vingui una persona a fer un taller o a desenvolupar-ho com fèiem la proposta dins, com el que ha explicat la Berta anteriorment, que és la novetat de la maleta. Però pensem que tot plegat recull molt bé o dona moltes idees a les necessitats que pugueu tenir actualment dins de l'aula, per treballar tot el tema de sobirania alimentària i l'agroecologia en concret. Havíem pensat que si hi havia algun dubte, les persones que esteu ara actualment en directe, podeu escriure aquí al xat i fer la pregunta, si voleu. Esperem potser, no, Berta, un momentet per si hi ha alguna pregunta, algun dubte al respecte. Però si no n'hi ha cap, doncs que sapigueu que podeu contactar amb nosaltres, amb la Xamec, i també ens podeu escriure per si voleu fer alguna consulta. La idea de la maleta és també que la puguem anar temporalment actualitzant, vull dir que coses que intentarem anar incorporant novetats o si hi ha algun canvi doncs ho anirem fent. I per qualsevol dubte o consulta ens podeu escriure'ns a info@xamec.cat i també per últim dir, mentre hi ha alguna pregunta es va escrivint, jo vaig també explicant que tenim pensat penjar-la, l'haurem de penjar ja aquesta setmana o com a molt tard la setmana vinent, ja podreu trobar el catàleg en el nostre web. Dins de xamec.cat, primer de tot el penjarem en l'apartat de blog i allà ja la podreu trobar a partir de, com a molt tard, la setmana vinent. De moment no hi ha cap consulta. No hi ha preguntes. Sí, llavors, si no, potser podem acabar la presentació aquí. No sé si vols afegir alguna cosa més, Núria. No, jo crec que ja està. Espero que els agradi a la gent, que la trobin pràctica. Home, estaria bé potser que ens fessin arribar, si la fan servir, que puguem rebre una mica de feedback, no? Si la gent la fa servir i la implementa dins de l'aula o de l'escola, doncs que ens expliqui com l'ha fet servir, si li ha estat d'utilitat o si troba a faltar alguna cosa, doncs això sempre va bé per poder-la millorar, per poder millorar els recursos que fem. Però dit això, ja està. I per últim afegiria potser també que, com deia la Núria abans, és un catàleg que està obert a revisió i a anar-se actualitzant i que sempre s'hi poden afegir activitats noves. Si formeu part d'alguna entitat que també treballa en temes d'educació ambiental relacionada amb l'agricultura o amb l'alimentació, us podeu posar en contacte amb nosaltres i podrem afegir les vostres activitats. I dit això, esperem que us sigui útil aquesta eina i, com deia abans, la podreu trobar d'aquí molt poc ja en el nostre web. Ho deixarem aquí ja. Moltes gràcies i adéu. Molt bé, gràcies, adéu. Ja està.